Nino, home, què hi fas? Despert, és dissabte. T'hauria deixat dormir més estona. Ai, un petó. Ai, que és guapo. Ai, el reietó de la casa. Què és aquest soroll? Quin soroll? Mama, et ve de gust esmorzar una mica? No siguis simple, Morris, tu no saps fer l'esmorzar. Que jo no sé fer l'esmorzar. Com que no sé? No. Però si... Molt bé, doncs mira, avui m'he llevat d'hora i he agafat el teu llibre de cuina i hi havia una recepta per fer ous remenats amb la foto de l'ou abans i després. Doncs mentre practiques el teu nou talent, potser no et faria res parlar una estoneta amb mi. No. Estava molt preocupada per tu ahir a la nit. Eren les 10 i encara no havies arribat. Mama, no t'ho vaig dir. No m'ho vas dir. Vaig haver de treballar fins tard. Ai, sí. Aquell estrangulador psicòpata una altra vegada. Sí. T'aviso, Morris, com menys hi tinguis a veure amb aquest home, molt millor. Ell no està bé. Mama, jo no puc escollir els meus casos. De totes les feines del món, ell va i s'havia de fer policia. No, policia. Detectiu. És el mateix! No, mira, si en el fons és culpa meva. Sí, no t'hauria d'haver regalat aquella disfressa de xèrif cowboy quan tenies 6 anys. Ui, però què hi té a veure, mama? Mira, li vas regalar una disfressa de Superman en Franklin quan en tenia 8 i ara no es passa el dia volant entre els edificis de Manhattan. No fiquis el teu germà a la conversa, Morris. Ja hi som. Només perquè estàs gelós del doctor Bramo. Uix, mama, és el teu fill. Li pots dir Franklin. Sí, guanya 5 vegades més que tu, eh? Té 2 criatures precioses i adorables i una dona. I en parlen molt sovint al New York Times. Sí, no, sí, senyor, i tant que sí, sempre que... sí. I tant que sí. No cal que m'ho passis per la cara, mama. No cal. Ai, carinyo, però si només t'estava fent una reflexió. Molt bé, doncs ja l'has feta. Va, mama. Frega. I si dic que no, què? Que em posaràs a la presó? Mama. Ai, va, deixa'm remena els ous, home. Ja ho faig. Ai, mare, ara li ha donat per remenar ous. Ja hi torna sent! El què? Aquest maleït soroll, no em diguis que no has sentit res. Les meves orelles mai no em menteixen. No. Algú canta Morris i qui canta Morris ets tu. Un soroll horrible és inconfusible, segur. Si no ho confesses tot aviat, fill meu, m'hauràs matada i Morris, ets un assassí. No t'amaguis, Morris, vull que et quedis, Morris, amb mi. Si és que m'estimes, pot ser algú que es mor. Si m'estimes, ja estaré bé. Però jo pateixo. Ja saps que ets el fill del meu cor. Si pateixo, tu també. Molt bé, Morris, haurem de jugar un petit joc. Jo t'aniré fent unes preguntetes i tu em vas dient si ho endevino. Molt bé, Morris, on eres ahir la nit? Ous durs i ous ferrats, i ous batuts, i ous de peix, i ous al plat, amb 2 rovets, les clares quasi a punt de neu, i ous rebussats, amb cianur només un punt, i ous guillats
guillotinous, desquiciats ous, reprimits ous, rebentats ous, de cobert ous, cuisinart ous. No em parlis amb aquest to, Morris Bramall. És el mateix to odiós que va fer servir el teu germà Franklin just abans d'anar-se'n de casa per casar-se amb aquell horrible... Tinc bona memòria, la nit d'un divendres el teu germà gran va anar a sopar. Ai, sí, que bé que ho recordo, quina nit més llarga i fins al matí no va tornar. Jo era a la cuina, molt mal de cap, quan entra el teu germà, tot somrient. Crido, pens molt tard, i ell es posa a cantar. El nivell de sucre em va anar pujant, el Juanet Esquerra se'm va fer gran, cames vericoses, peus d'elefant i un atac lumbàlgic molt important. Algú Ous rossos i ous duros i ous ferrats i ous batuts i ous de peix i ous al plat amb dos rubits les clares quasi a punt de neu i ous rebussats amb cianur només un punt i ous guillotinous, desquiciats ous, reprimits ous, rebentats ous, de cobert ous, cuisinart. Oh, no! Que és bonica, Morris, perquè si ho és, et trencarà el cor. Mama, ja t'ho he dit, vaig estar treballant fins tard. Ah, sí, on? A la comissaria? Sí, a la comissaria. Vols que hi truqui? A on? A la comissaria. No, Doncs hi truco, mama, no et trucaràs. No Hola, sóc la mare d'en Morris. Em podria passar amb el Brodsky? Deixa'm parlar com amb en Brodsky. Deixa'm parlar, Morris. Com? Què? Ei, aquestes no són maneres de contestar el telèfon, Morris. Què és per mi, Morris? Deixa'm veure qui és. Deixa'm veure si és per mi. Deixa'm, Morris, deixa'm veure... Pots callar? M'ha dit que callés. El meu propi fill va i em diu que calli. Oh, vaja, sembla que et truco en un mal moment. Potser seria millor que pengés. No ho facis. Només són problemes de família. Home, si tens problemes amb la mama, jo podria venir un moment i oferir-te els meus serveis. Morris? Ui! No és aquest el tipus d'ajuda que necessito, gràcies. Oh, vaja, quin greu. En fi, sembla que em caldrà una altra víctima abans d'aconseguir alguna cosa més que una menció raquítica al Times. I si no penges ara mateix? M'estic per... Oh, Déu meu, les cames. Què? M'han parat de circular les cames. Ai, mama, no m'espanta. Estira't. Amunt. Ei, ara mateix no... Ai, mira, t'he de deixar. Oh, vaja, sembla que en aquests moments la teva mare és la teva prioritat, oi? Morris Bramall, detectiu de segona. Ei, sense insultar, Aleshores truca al Times, Morris. Escolta, jo no negocio amb assassins. Si no vols fer per mi, fes-ho per tu i digues adéu a la segona divisió. Morris, si no penges ara mateix. Mama, fes que la mama estigui orgullosa. Ai, calla, collons! Ens veiem als diaris. Ai, no pengis! De part. 18 hores de part per treure això. Ja està, mama. Era l'assassí. I després de sentir-te ja està preparat per tornar a atacar. Ah, molt bé. I per què no li deixes la clau sota l'estora?